No a discriminació, no anarquicament. Hem vingut fins aquí per a dir-te tu que no riguis a ningú. No peguis a ningú perquè si no et faran a tu. Si vols acabar amb això, lluita per la no discriminació i en el tractament. Si no t'agrada que et vulguin de tu, no ho facis tu. Si tu ets una nena, Si tu ets un nen, no fa falta el maltractament. Amb aquest redactat model podem ajudar a la gent. Aquesta cançó està dedicada a totes les homes d'homes que les veuen insultant Carme. No insultar, no pagar, és el nostre propòsit de cada dia. Per l'Església que s'avança cada dia, tenim que intentar que no passi. Això va començar quan hi havia guerres i tots es sentien atacats. Els nens i les nenes de les escoles els insulten i es peguen, i això no està bé. Hi havia una vegada un nen que estava maltratant a una nena més petita que ell. Ell sabia què fer i va trucar al número de la Seguretat Social. Ells van dir que hi havia unes persones que estaven discriminades. Tots tenim que ajudar a les persones que estan discriminades. Camón. No a la discriminació et farà una persona molt millor. Respecta a totes les persones o seràs una persona molt millor. Si respectes les opinions de tothom, evitaràs moltes discussions. Si et baralles, insultes a la gent, no tindràs amics. Quan insultes, estàs danyant a la gent. No discriminació i no violència. Pero inútil, te voy a pegar. Això està fet perquè no hi hagi més discriminació en tot el món. Ei, no tens que discriminar si cada persona va per la seva forma de ser. També tienes que respetar a la gent i acceptar com són. Això està fet perquè no hi hagi més violència en tot el món. Tens que intentar que no hi hagi violència. També tens que intentar no barallar ni insultar. No tens que ser egoista d'agafar material de la gent sense permís. No discriminació ni tampoc violència. 1, 2, 3, 4. No abusis sexualment, que això està malament. Per ser nena no ets una bruixa, tampoc t'assumis que seràs una bruixa. Si xinxes algú, seràs un barruc. No deixis a ningú d'acusar o seràs una igual. Aquesta la cançó té un gran lliçó. No discriminació. Tan, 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 tan. No et vulguis perdre la casa, que no n'hi té tots una casa. Les nenes també són lliures d'expressió, també poden jugar al futbol. La millor manera de solucionar les coses és la correcta, perquè la violència fa mal. Si no tractes les coses dels altres, no ho facis mai més. No som iguals, no diferents. Siguen nenes o nens. No tenim que insultar-nos, però sí respectar-nos. Sobretot a l'escola passa la discriminació i no té més rancor. I així que també necessitem la Aquí estem, nens i nenes, i no ens tenim que barallar, perquè si no acaba mala cosa que estiguéssim fent abans. I això és la violència i la lluita del cafè, perquè si no ja
Si estàs amb tothom, ja m'arma. No et barallis a ningú i no aniràs a la presó. Bum, bara, bum, bum, bum. Només tens que portar-te bé.